Alien! Oh, se t'ha menjat, loco. Aquesta, ara estem aquí bloquejats, que ja no podem sortir. Partida! Serà rapidíssim, això, Pot ser que guanyem, Pot ser que guanyem. Va. Vale, prou fotos. No, demà, adéu, que vagi bé, adéu. Hòstia, això és horrible, juganers, és terrible, Tot el rato m'està perseguint tothom pel carrer, tothom em coneix. Què va. Ojalà trobar-me amb algú de vosaltres, Oh, seria divertidíssim, Mira, porto una maleta plena de jocs de taula, perquè no tinc gaire gent amb qui jugar. En fi, estic nerviosíssim. Avui ve un dels nostres de la família de juganers. Ve el primer Patreon. Comencem? Àngel, a què juguem? Em vaig enamorar a poc, però amb el pas dels anys realment era una tradició familiar més, els diumenges després de dinar, jugar amb l'àvia i els tiets, i realment em va arribar. Doncs a part del seu dinamisme destacaria també una mica el fet de treballar molt la ment, de col·locar bé els números, de la repetició de números amb colors, tenint aquests 4 colors tan vius. Realment és apassionant, d'alguna manera a mi m'agrada molt. Bé, Àngel, estàs parlant del Rummikub? Clar! Va, explica'm les regles aquestes, en què tal. Realment són 4 colors, vermell, groc, negre i blau. La meva àvia en aquest cas és fer una filera aquí on els números repetits, per exemple, poden ser 4, és a dir, un 3 vermell, un 3 blau, un 3 groc i un 3 negre. Tenim, doncs com et deia, podem fer així, 2, 3 i 4. Per exemple, posem 3, 4 i 5 de color vermell, Doncs 3, cada torn que tu et toqui, pots llançar-ne només un, i si no tens fitxes, ja fas piano. Àngel, fem una cosa, no jugarem al Rummikub. No, perquè m'estic avorrint. Mira, fem una cosa, jugarem un joc molt més modern. A més, t'agrada Alien, no? M'apassiona. Sí? Doncs t'he portat Alien, el destino de Nostromo. Hòstia, això és nou, no? És un joc que m'agrada molt perquè és molt nou i a més va sobre la meva pel·li preferida, Alien. I no qualsevol Alien, no, el primer d'Alien. I a més és un joc molt cooperatiu, que t'has d'ajudar, que això sempre és bonic, i a més és molt senzill. Al primer moment dius, quantes coses, que també t'agrada tenir coses, no? Però després dius, doncs sí, super senzill. He passat una mica de por perquè, clar, veus l'Alien que se't va costant i tu t'anaves allunyant, has de començar a córrer, és una mica... saps? Però al final, si t'atrapa, segueix corrent. Ja està. T'explico. Vale, és un joc que a priori veus moltes coses, però és molt senzill de jugar. Tindrem cada un personatge. Serà un d'aquests, que són els personatges típics. Fem una cosa. Hi ha les cartolines de... Jo vull el d'ala. Potser t'ha tocat. I jo agafo aquest, per exemple. Aquest és el meu, que si la gent ha vist Alien, el coneixerà. I el teu és el... Hòstia, en Dallas! Molt bé, tio. En Parker pot fer 4 accions. I en Dallas pot fer 5 accions, si vol ensenyar-ho també. I en Parker, a més, té una cosa molt xula, que és que té una habilitat. Ell gasta una de les accions i pot agafar un de xatarra. Ara ho entendreu. Aquí tenim uns objectius. N'hem d'agafar un més dels que som. Per exemple, si som 2, hem d'agafar 3 objectius. Agafen 3 mateix. 1, 2 i 3. Els pots posar cara amunt. I aquests són els primers 3 objectius que haurem de superar. Aquí tenim, per exemple, ¿cuáles son los datos? Pues tarea. Todos los tripulantes deben reunirse en el taller. Pues hem d'anar tots en algun moment en el taller. Després, un altre que diu aquí. Todos los tripulantes deben reunirse en la cocina, al menos con una ficha de chatarra en el inventario. Una d'aquestes aquí. Ara t'explicaré això bé. I després, l'última que hem de fer és dejar 2 botellas de refrigerante en el muelle de acoplamiento, que és aquí. I ara aquí tenim la missió final. La missió final no es veuran, són aquestes d'aquí. N'agafem, per exemple, una mateix. I aquestes, quan tinguem fetes els 3 primers objectius, s'obrirà la missió final. Tenim ara totes aquestes vides, que se'n diuen al joc moral de la tripulació. En aquestes vides anirem passant aquí, mentre l'Alien se'ns va menjar moral. Si arribem a l'última, que és aquesta, hem perdut el joc. Hem de superar els objectius i la missió final abans d'arribar aquí. Com van els torns?
Primer faré jo, així veuràs un torn, vale? Jo faré les meves 4 accions i si vull faré la meva habilitat, o no, com vulgui jo. Les accions van així. Per exemple, començarem, jo tinc en Parker, que és aquest el blau, tu has d'agafar el teu, que és en Dallas, i els deixarem a la cocina, que és on es comença. I aquests els deixarem per un altre moment aquí baix. Ara t'ensenyo una miqueta el que passaria. Jo agafo i faig les meves 4 accions, que poden ser o moure'm i fer 4 moviments, en aquest mapa que sembla un mapa de Mongas, Després, o puc fer, per exemple, una acció meva que seria agafar una de xatarra i deixar-la aquí en el meu inventari i puc fer 3 moviments, vale? O un dels moviments pot ser donar-te aquest xatarra a tu i em queden 2 moviments, vale? O sigui, hi ha diverses coses a fer. Quan vagin passant coses, quan arribem a llocs on hi hagi, per exemple, la botella refrigerante o una porta d'aquestes que es diuen encuentros o això, et vaig explicant què va passar. En aquí veuràs que tens una mica de mapa, una mica de llegenda del que pots fer. Doncs les accions que tens, que no les explicarem pas totes ara, ja us explicareu si us jugueu, o si no, veureu el que ens va passant i ho entendreu. I aquí tens una miqueta totes aquestes cosetes que es poden comprar i què fan. Per exemple, hi ha l'incendador, no? Que és bàsic. Sí, per cremar l'alien i el fas tornar en el nido, que el tenim aquí. Com va el torn? Fem les accions i un cop fem les accions fem el que fem, traiem un encuentro. I quan aixequem un encuentro ens expliquen el que sigui. Pues aquesta seria una de l'Ash. L'Ash és un personatge que pots dificultar una miqueta el joc i no el ficarem ara perquè si no seria això ja un caos absolut si no hi heu jugat mai. Doncs bueno, llegiríem la carta d'encuentro i passaria alguna cosa. Ens pot sortir l'alien. Si ens surt l'alien, es mourà. I si ens pilla, passen coses. Què? Som-hi o què? Preparat. Moltes ganes. Sí, més o menys? Sí, ja ens hem despertat, no? Com a la pel·lícula. Sí, ja ens despertem i aquí van a passar cosites. Anem a començar, Àngel. Començo jo perquè veig un torn, vale? Anirà l'alien i faràs el teu torn. Qualsevol dubte em vas dient i ja veuràs que amb 2 torns ja ho entén tothom. Tothom, fins i tot tu, mama. T'estimo. Ara necessitem complir aquests objectius, vale? Hem d'aconseguir 2 botelles de refrigerante d'aquestes, que les queden repartides pel mapa, i les haurem de portar aquí. Les haurem de ficar primer aquí, en una acció, i deixar-les aquí en una altra acció. Això serà una i després la girarem quan passi. Comencem per ordre, no? No cal. Aquí hem d'arribar aquí amb una fitxa d'aquestes, de xatarra, que de fet jo puc fer-ne. Mira, jo gasto les meves accions i aquesta la tindrem feta, serà rapidíssima això, Pot ser que guanyem, Pot ser que guanyem. Va. Mira, faig una cosa, gasto una acció, en tinc 4, per fer una fitxa de xatarra. Jo ja en tinc una. Ara el problema és que no en puc fer més per un torn. O sigui, gasto una altra per donar-te-la a tu. Així tu ja en tindràs. D'acord. Com que tu tens moltes accions, després podràs anar aquí a recollir tot això i després tornar cap aquí. Per tant, jo gasto les meves altres 2 accions per anar-me'n a buscar aquesta ampolla d'aquí. Ara li toca a los encuentros. A veure què tenim. Li toca a l'alien. O no, a veure què toca. Quins nervis. Aquí tenim el següent, no? Què et diu? Calma. Puente de mando. Puente de mando, hem de buscar el puente de mando, que em sembla que és aquí. I aquí et diu que has de ficar una xatarra i has de ficar un encuentro, que és una porta d'aquestes, que sota hi pot haver. Que no sabem què és. No hi sabem què és fins que no hi entres. Quan hi entres, s'obre. Pot ser bo, pot ser dolent. Mai pot ser bo. I després et diu que l'alien es mou un, veus? Aquí diu que es mou un, i que si hagués pillat, hagués fet 2 de moral. De moral, 2 danys de moral, diguem, no? Vale? Ho deixem aquí. Ara ja et toca a tu. Doncs pensem una miqueta a l'estratègia, al final és col·laboratiu, no? Sí, jo el que faria és anar a buscar això i això d'aquí sobretot, perquè després venir aquí i ja en complirem una. Per tant, tenim 2 accions que es mouren fins aquí, recullo que és una tercera acció, 4 i 5, i ja et quedaràs allà per la següent i ja recollir tot. Ara, com que faràs 1, 2, s'obrirà la porta. D'acord, doncs provem, no? D'entrada, la xatarra aquesta moc... La xatarra l'hauràs d'agafar després que s'obri la porta aquesta. Primer, encuentro, gira-la, l'alien. 2 de moral. Què vol dir això? Que l'alien s'apareix aquí i et fa 2 punts de moral. Et baixa 2 punts. 1, 2. Comencem bé. Quan apareix l'alien, el que has de fer, quan t'ataca, has de marxar 3 llocs d'ell. Ens ha fotut aquí. Clar, tu podries marxar 2 i anar aquí i jugar-te-la una mica, però bueno, ja estaràs aquí, encara quedaran 3 accions i podràs recollir-ho tot, tu mateix. Però clar, t'ajuda a les jugues que està molt a prop. I cada cop que entri la meva casella ens treu moral. Ens treu moral, sí. Aquí tenim un refrigerant, no sé si ens consol... Clar, aquí hem començat més... Sí, bueno, encara tenim marge. Tenim marge. Sí, crec que sí. Anem cap a la madre. Vinga, va, vés a la madre. Sí? Sí, ens la juguem una mica, però 1 i 2. Aquests són d'ell, per tant, aquí no has gastat accions teves. I ara tu te'n queden 3 perquè només havies fet 1 i 2. Jo recolliria amb les 2 que tens. Agafes xatarra, agafes la botella de refrigerante i la poses en el lloc, que només en pots tenir una, i quedes aquí.
I esperem que... Que això no facis dos moviments, sinó lia bastant. Un moviment. Una cosa important que s'ha d'explicar és que l'alien es mou cap a on hi ha el personatge més proper. Sempre. Per tant, ara s'està movent cap aquí. La encerrona, Jo crec que pringues bastant fort aquí. I ara et diu que a Madre apareixeran 2 xatarres i un encuentro. Però com que tu ja hi ets, tu aquest no se t'obre, si no és que tornes a entrar. D'acord. Per tant, cap problema. Va, em toca a mi, tinc 4 accions, en gastarem 1 o 2 per anar aquí, 3 per agafar el refrigerante, i una altra per tornar a anar cap a tu per intentar-te salvar o arribar a la cuina, que hem d'arribar a la cuina amb una de xatarra cada un. D'acord. Anem a fer encuentro. Alien! Oh, se t'ha menjat, loco. Mira, se't menja, fa 2 punts de moral. 1 i 2. I diu, a hipersueño, després ara et mourem, hipersueño, que és on venia jo, mira, llàstima. Hi ha 2 de xatarra i una porteta. Molt bé. I un encuentro d'aquests. Vale, ara se t'ha menjat, t'has de moure 3. I com que només puc moure'm cap aquí, 1, 2 i 3, i ens quedem aquí. Perfecte. Passadís. Tu tens xatarra de sobres. Jo en tinc 3. Perfecte, anem genial amb això. Pel que veig això, es va omplint de portes i ens va putejant una mica, no? D'acord. A veure, tenim 5 accions, doncs... Sí. Clar, hem de quedar a la cuina amb un de xatarra cada un, Això ho podem fer. Sí, i com que tenim la botella de refrigerant, després ens anem aquí i les deixem. I després ens anem al taller, vull dir que ho tenim bastant bé. Clar, el cas és que el meu té moltes accions però no té cap habilitat. Bueno, té moltes accions, que això és una... Jo potser tornaria enrere, agafaria una xatarra, 2, 3, 4 i et quedes aquí. Clar, perquè tornar a l'alien no implicaria que és moral. Si toques l'alien, tu, són 3. Ens tornem aquí, agafem una. Si tens 2 accions fetes... 3 i 4. Encuentro. A veure. Un moviment d'alien. Tu mateix, va cap a tu. Se'n vol menjar, tio, li has caigut molt malament, Almacén de trajes, que és aquí, hem de ficar 2 de xatarra i una d'encuentro. De moment, jo faré 1, 2, 3, i en el meu quart utilitzo la meva habilitat, faig una xatarra. Ara, com que els dos estem a cuina amb una xatarra mínim cada una al nostre inventario, doncs ja gira... Aquesta. Aquesta ja la tenim. Reunió de la tripulació, l'objectiu... Ja en tenim una feta. Perfecte. Jo ara aniria cap a aquesta d'aquí que diu dejar 2 botellas de refrigerante en el muelle de acoplamiento. Com que en tenim una cada un, les deixem aquí i ja estarà. Ja en tindrem 2 fetes. Aviam. Un moviment d'alien. No està mal, aquest està bastant Estem tenint sort, de moment. Muelle de acoplamiento. Hòstia, merda! Això és una putada, És on hem d'anar ara. Ens surt 2 de xatarra, que està bé, però ens surt també una porta que potser ens ve l'alien aquí i ens rebenta l'estratègia. I aniré jo. Sacrifica't, va. Vaig a sacrificar jo. 1 i 2, s'obre la porta i no hi ha res. Per tant, guai, aquesta està bé. Aquesta, it's good. 3 deixo això i 4 agafo les xatarres. Viene l'alien. Sempre no ens oblidem. Vale, això és una ordre d'aquestes que, per tant, ens va bé. Aquí diu, cada tripulante pierde una fitxa de xatarra. Pues una fitxa menys. I la deixem? La deixem aquí, en el lloc de les fitxes de xatarra. Una, Sí, però tenia la d'abans que també... Que no... no, però aquella no s'ha de gastar, aquella no. No, aquella no s'ha de gastar. Deixem-ho i prou. És només llevar, que la portis a sobre i ja està. D'acord, i què diu aquí? Ordre? Si està en la nave, mueve-lo 2 casillas. No hi és a la nau, hem perdut una xatarra i prou. L'ordre 937, saps quina era aquesta? No. Aquesta és la que li donen a l'Aix, el científic, Vale. perquè a tota costa l'alien arribi a la Terra i els tripulants són secundaris. És veritat, Això no sé com funciona això, però la mare li diu, tu, tant ens carda tot que vingui l'alien. Estan sombadíssims. Vale, jo ja he gastat tot el meu, ara l'alien ja l'hem fet, ara et toca a tu. A veure, anem directes a... Directes a fer objectiu a rebentar. 1 i 2 accions. 2. Porto el refrigerant 3. Posem damunt o què? Sí, aquí mateix. Ara ja hem fet la següent, que és aquesta, ja la pots girar. I hi ha 2 refrigerantes. Prou bé. I ara ja ens hem d'anar cap aquí, per tant jo tu ja baixaria per aquí, que es pot anar cap aquí. I ens queda una acció més. I queda una acció més. Aquí s'obre la porteta. Va, no hi ha res. Bé, bona ratxa. Bé. Ja en tens un moviment més que potser aniria cap al taller, jo. No agafaries cap recurs. No, de moment no. I el refrigerant tampoc. És veritat que amb els recursos podem comprar coses que ens ajuden contra l'alien. Però estem anant bastant bé. De moment jo aniria a rebentar, a fer objectiu i corrent cap al final. Doncs el deixem al passadís. Aquí, no? Sí, que és l'última acció. I sí. 2 moviments, i aquest és molt fort,
perquè és 2 moviments i si et pilla són 4 de moral. Per sort, Per sort no ens pilla. 1 i 2. Sí, es queda aquí a la cuina aquesta. Em toca a mi, tinc 4 moviments, farem 1, 2, 3, sobre això, esperem que no hi hagi l'alien, perquè si no ens rebenta el pla. Molta sort. Hi ha el gat, hi ha el gat. Chansi! El gat està guai perquè només fa un de moral, t'espanta i prou. Un de moral, que és una merda, però bueno, no passa res, anem bastant bé. Vale, jo em quedo aquí, bueno, el moviment que tinc de més, doncs agafo la refrigerante aquesta, por si acaso, hem de fer alguna cosa més. Encuentro! 3 moviments i 3 de moral se'ns pilla, però crec que no ens pilla. Mira. Anem cardats, 1, 2, 3, no ens pilla. Pels pèls. Però ara estem aquí bloquejats, que ja no podem sortir. Bueno, de moment encara tenim bastant marge, Estem anant bastant bé, estem fent-ho bastant ràpid. Vale, ara ja toca a tu, ja complirem, perquè ens hem de reunir els dos al taller. Al taller. Clar, aquesta és fàcil si ets 1 o 2, perquè si ets 1 vens aquí sol i si ets 2 també, però si sou 4 o 5 Està més desperdigat. es complica. D'entrada, Cap aquí de nassos, no? Perquè no puc moure'm tampoc. Ara podem fer una cosa que és bastant intel·ligent, ara que hi penso, que és que tu m'agafes una xatarra. Sí? No, te'l dono jo, me l'agafes de mi, que estem al costat, ho podem fer-ho. I ara tens 3 accions, no? Sí. Una acció, compres un incinerador, I quan costa un incinerador? ho fico aquí a darrere, 4. 4, doncs mira, just. Tinc Perfecte, 4... doncs gastes aquests, Sí? vale. I aquest? El deixes en l'1. Perdona, té un 2 aquí. Sí, això és que ho pots activar 2 cops, una cada torn. Val? Pots activar 2 i després gires i te'n quedarà 1. Perfecte. No, et queden 2 accions, perfecte. Ara on que l'alien està a 2, està a menys de 3, a menys de 4, perdó, o sigui, podria estar 3, 2, 1, com que està a 2, pots utilitzar-ho amb una acció que encara queda, te'n quedes, girar-ho, Girar-ho el cremes i se'n l'enviem va al nido. Bé. Se'n va al nido. Va, el taller, això ja s'ha activat, per tant ara girem la missió final. Gira-la, en què toca. Vale, aquesta no és de les difícils, aquesta està guai. Colocad todas las botellas de refrigerante descartadas en el almacén de equipamiento. No n'hi ha cap descartada, cap problema. Dejar una botella de refrigerante en el muelle de acoplamiento por cada tripulante. Si us un muelle de acoplamiento... Bé, ja n'hem deixat 2 abans, per tant així ja ho podríem fer. La tripulación debe tener un transportín y un incinerador en su inventario. Tenim un incinerador, que no el podem gastar més perquè si no se'ns gasta, i hem de comprar un transportín, que un transportín val 1. Jo en tinc un. Perfecte. Jo crec que ho tenim pràcticament fet, això, Clavat, I després diu, Victoria, todos los tripulantes deben reunirse en el muelle de acoplamiento. Ens hem de reunir aquí. Per tant, només hem de fer arribar aquí i comprar un transportín. Val. Fàcil. I ens aportem el Chansi, també. I ens, clar, com al final. Que, de fet, és molt guai perquè és el final de la pel·li, realment. No? Sí. Botelles allà, a rebentar, agafar el transportín i se'n van amb aquesta nau. I sembla que tot va bé. Vale, sembla que tot va bé. Sí, no direm al final perquè, bueno, hòstia, fa molts anys d'aquesta pel·li. Sí, spoilers. Spoilers ja. Però tens un moviment més que tu veniria aquí, no? Sí, perquè l'Alien també el tenim encara 1, 2 i 3, el tenim bé. Sí, no el tenim molt lluny, però... Encuentros. A veure... Es mou 2, l'Alien. 2, i si ens hagués pillat eren 4 d'hòstia, Però tenim marge. Tenim marge. Sí, no, anem bé. Jo crec que ho tenim fet. Vale, em toca a mi. Jo tinc 4 moviments, ho tinc bé, faig 1, 2, 3, i en aquest 4 gasto la meva xatarra que tinc i compro un transporting, que és això d'aquí. Ja tenim en Chansi aquí. Cada objecte, cada arma i cada... N'hi ha dos, no? Veig? Sí. Sí, exacte, 2 de cada. Hi ha 2 de cada. I cada cosa fa lo seu, Aquí ho explica tot molt bé, ara no ho expliquem perquè si no la gent es tornarà loquíssima. Vale, jo ja estic allà amb un transportín, amb 2 botelles, em quedo aquí i t'espero tu. I creuar els dits que no faci 2 moviments i rebenti el cul. Que de fet, si rebenta no passa res perquè hauràs de fer moviments, hem guanyat ja. Sí? Tenim? Jo crec que sí. Mai pots dir blat, Va, tripulación, més a més. El tripulante de turno pierde todas sus fichas de chatarra. O sigui, les perds totes, no en tens cap, per tant, clavat. Si has estat en la nave, això ja està, això no hi és l'aix, i ja està. Perfecte, o sigui, res. Has anat? Setín. I tenim 5 accions. Ara tu tens 5 accions, només cal que vinguis. No cal recollir xatarra ni refrigerant, no? Exacte. 1, 2... Es compleix l'última acció perquè tenim les 2 botelles de refrigerante, tenim el transportín i tu tens... L'incinerador. Perfecte. Per tant, ens anem amb la nau i hem guanyat la partida! Salvats! Està guapo, no, aquest joc? M'ha encantat. Sí o no? Està guai, no? A més està molt ben basat amb la pel·lícula i tal. Sí, m'ha fet tornar a la nau, realment. Sí. L'hem salvat. L'hem salvat. Sí. Que això no era fàcil. I vosaltres, si voleu trobar aquest joc,
Mira. M'encanta aquesta sensació d'obrir jocs de taula precintats. A vegades ni jugo, Els compro només per això. I sabeu on podeu trobar jocs de taula precintats? A les botigues Mazom! Són patrocinadors principals d'aquest programa. Ells us poden recomanar molt millor que jo. A les seves botigues, tant a Bilbao, com a Maldà, Barcelona, com online. Allà podeu trobar tots aquests jocs i molts més. I tots venen precintats. Hòstia! Quedeu-vos fins al final per descobrir fantàstics descomptes a les seves botigues. Veniu. Mira. Bueno, Àngel, tu, t'ho has passat bé? T'ha agradat venir aquí al plató? Home, la veritat és que ja trobava a faltar de tant veure-us a tots els programes i ja tenia ganes de veure aquest espai, realment val molt la pena. Estem molt agraïts que siguis Patreon, que hagis volgut apostar per això. De fet, ho vas fer-ho a la primera o segona setmana de començar, vull dir, quasi no havíem explicat res de Patreon i ja t'hi vas fer, vull dir que t'ho agraïm molt. I tenim un detall per tu. Ja que has vingut, ja que ets Patreon, que és aquest joc d'aquí. És el Cobra Pau. Vale? És una mena de dominó, vale? Però bastant divertit. Vale? És un joc que te'l regalem a tu. Moltes gràcies. És un joc bastant fàcil de jugar, que també hi pots jugar amb la teva àvia, si vols, i així li ensenyes jocs diferents. Vale? Que està bé el Rumico. Està molt bé. Un altre dia hi juguem, però fora d'aquí. Vale? D'acord, va. T'agrada l'Alien, no? Ja juguem un altre dia. Impecable. Bueno, encantat, Moltes gràcies a tots. Bueno, doncs això ja està. Ha estat guapo, l'Alien? Guapo, Ha sigut més o menys fàcil per nosaltres? Sí, perquè ens han tocat objectius fàcils. Però si sou més gent i els objectius es compliquen, ja us dic jo que és complicat. A mi l'Alien m'ha matat més d'una vegada. I també quina llàstima que no hem pogut jugar al Rumicup. Però no es pot fer tot. Si algun dia vols venir tu amb el teu jugasso, que no sigui el Rumicup, fes-te Patreon. Així pots venir de convidat o convidada, pots venir a stalkejar, a mirar, pots tenir regals sorpreses de les botigues Mazom i moltes coses més. I a més també ens ajudeu a seguir fent aquesta aventura possible. Tindreu l'enllaç d'aquest jugasso a la descripció. Allà tindreu tots els jocs possibles que té Mazom, a més. Res, Joel, això ja està.